I un d'aquests dos reforços pot ser central del Celta de Vigo, David Costas. Aquesta imatge que ara veureu és de Costas deixant avui la ciutat esportiva del Celta. I anava ben carregat. El futbolista de 20 anys no entra en els plans de Berizzo. L'any passat just va jugar un enfrontament a Lliga. En Luis Enrique, però, va arribar a disputar de 7 partits a primera divisió.